entre 2:15, cavall dels 8, problema de biblioteca... La situació actual i la perspectiva de futur a Euskadi són els temes que va tractar l'exvicepresident del Parlament Basc i l'ex-eurodiputat per Eusko Alkartasuna, Gorka Kenner. Amb aquesta conferència, Esquerra Republicana de Cardedeu ha iniciat un cicle de xerrades anomenat Societat Il·limitada. Un cicle amb un objectiu clar, la transformació social i nacional, mitjançant les conferències de personalitats destacables. Creiem que era necessari fer nutrir d'aquestes conferències per nivell cultural nacional, que fa consciència, amb un ampli espectre, però que fa consciència nacional, i calia com un petit buit, que creiem que nosaltres havíem d'estar-hi a fer aquest tipus de conferències en aquest període llarg, d'un any, dos anys com a mínim. Aquest any ja està programat i més el de l'any que ve. Gorka Kenner ha estat el primer en passar per aquest cicle, però també podrem veure el dijous 12 d'abril a Germà Capdevila. En aquesta ocasió, el director adjunt del diari El Punt Avui i el director de la revista Catalunya Today parlarà de l'actualitat en el món de la comunicació i també de la projecció de Catalunya a l'exterior mitjançant la premsa escrita. Es preveu que aquest cicle de xerrades conclourà el 14 de juny amb la conferència de Montagut, president de la xarxa de consum solidari. Nosaltres hi hem 33 esquerres.